Buenas tardes, muchas gracias a todos los que habéis venido a esta fiesta en el Día Internacional de los Museos y en la que celebramos también los 10 años de la inauguración del Museo de Historia de Valencia. Veo muchas caras conocidas y eso me alegra, porque somos, no lo dudéis, una gran familia. Y sin las muchas personas que han formado parte de este proyecto a lo largo de todo este tiempo, nunca hubiera sido posible hacer realidad este sueño. Un sueño de crear un museo como es este. En nombre del Ayuntamiento de Valencia y en el de su concejal de Cultura, os doy a todos las gracias. Vosotros habéis sido el motor que ha hecho funcionar esa institución y que le ha convertido en lo que es, un gran museo. Ojalá pudiéramos utilizar la máquina del tiempo y volver a este mismo lugar hace 10 años para darnos cuenta de todo lo conseguido. Esta ciudad ha cambiado mucho y esta parte de la ciudad aún ha cambiado todavía más. Hace 12 años, la Delegación de Cultura, de la que yo ya formaba parte, se planteó la tarea de recuperar este antiguo depósito y crear un grandioso espacio. Javier, yo lo he vivido contigo, no tengo por qué leerlo, lo he vivido contigo y hemos estado peleando aquí mucho. Recuerdo la última noche antes de inaugurarla, con Boris y con Juan Jesús, tú y yo, la puerta no estaba colocada aún y a las 2 de la mañana colocamos la puerta de la entrada, o sea que lo he vivido contigo, Javier. No fue una tarea fácil, pero lo hicimos. El resultado lo tenéis a la vista, un museo novedoso y diferente, algo que no se había hecho nunca en esta ciudad y que es un referente cultural, un modelo a seguir para todos y del que todos se debe aprender. Durante estos 10 años hemos realizado multitud de exposiciones, actividades didácticas, presentaciones de libros, conciertos de música. Creo que es un buen momento para reivindicar la labor bien hecha. Con un presupuesto reducido, sin dispendios innecesarios, hemos ofrecido a la ciudadanía de Valencia una oferta cultural amplia y abierta. Sé que estos 10 años son solo el comienzo. Habrá nuevas exposiciones, habrá nuevas presentaciones. Estamos preparando constantemente nuevos proyectos porque no podemos conformarnos con lo hecho. Os animo a todos a que continuéis apoyándonos tal como lo habéis hecho hasta ahora. Muchas gracias y bona vesprada. Moltes gràcies, Pedro. I ara anem a donar paraula a Javier Martí, director del Museu d'Història de València. Per favor, un fort aplaudiment. Bona vesprada. L'any 1977 es va establir el 18 de maig com a Dia Internacional del Museu, una jornada per a sensibilitzar al gran públic sobre l'important paper que juguen els museus com a agents de cultura, educació, integració social i fins i tot desenvolupament econòmic. Una jornada de portes obertes en la que els museus renoven el seu compromís amb la societat. Avui, per tant, milers i milers de museus arreu del món estan de festa. Nosaltres ho estem per partida doble, ja que, a més del Dia Internacional dels Museus, celebrem el nostre 10è aniversari. 10 anys no és res per a un museu. Beneïts com estan per les muses amb el do de la longevitat, el destí dels museus, grans o menuts, és créixer i arrelar durant generacions i generacions en la terra que els acull, adquirint a poc, a costa de victòries i revessos, el tast ric i ple de matisos dels grans vins. Tanmateix, des de l'escala dels humans, 10 anys és una pila de temps. És temps més que suficient per consolidar projectes, per tindre clar quines coses fem bé i quines no tan bé, en quines devem millorar, per trobar el nostre camí. Sabem que som un museu menut, però ocupem un edifici que esgarrifa de bonic de portes endins. Sabem que tenim una exposició permanent atractiva, moderna i didàctica. Sabem que no estem al centre de la ciutat i que l'entorn és una mica peculiar, per dir-ho de forma amable. Però tenim bons veïns i reconforta veure com arriben a diari els visitants estrangers, segurament perquè algú els ha parlat bé de nosaltres i mira per on ens han trobat, han aconseguit trobar-nos. Ens movem, fem diverses exposicions temporals cada any, com ha dit Pedro, organitzem cicles de concerts,
Duguem endavant seminaris i congressos, ens integrem en la trama social i mantenim relacions ben actives amb les entitats que treballem per la cultura i la història a la ciutat. Voldríem fer més coses, projectes europeus, una nova didàctica, obrir línies d'investigació pròpies, reforçar el programa València i la seva gent, dur el nom que tenim, Museu d'Història de València, suposa una gran responsabilitat. Malament li pagaríem la confiança si ens limitàrem a recrear-nos en les dates autocomplaents del passat. La història, com va dir ja fa més de 80 anys Lucian Febre i l'Escola dels Annals, no són les dates, els fets aïllats, els fets històrics aïllats, per gloriosos o infaustos que siguen. La història és complexitat, és diversitat de fons, és interrelació de sabers, és visió crítica, és implicar-se. La història és també aprendre del passat per ensenyar a entendre el present. Per això, en una realitat tan complexa i confusa com la que estem vivint, creiem que els museus d'història tenen un comès a fer, ajudar a entendre el món. Ens agradaria fixar-nos aquest objectiu entre les tasques a fer durant els pròxims 10 anys. Moltes gràcies. I ara, a continuació, anem a donar pas a Quique Díez, que ens parlarà sobre el projecte de creació de l'Associació d'Amics del Museu d'Història. Un fort aplaudiment. Moltes gràcies. Bé, fa un poquet més de 10 anys em van convidar a participar en un projecte encisador que va ser la creació d'aquest museu. Un projecte en què jo no era conscient de tot el que vam treballar fins que fa uns dies Javier me va mostrar la carpeta de tots els esborranys que havien fet per la màquina del temps, que va ser la meva aportació principal. I Déu-n'hi-do el que van treballar, va ser un treball espectacular i encara no sé, recordo aquests moments espectaculars. I ara tornem un poquet més enllà, que és proposar la creació d'una associació d'amics del Museu d'Història de València. Sempre que jo enceto un projecte, me faig unes preguntes perquè sempre he dit que els criteris són fonamentals. És a dir, si els criteris no estan clars, és molt fàcil perdre's. Te passes la vida improvisant, però si els criteris estan clars, improvisar és molt fàcil. Per tant, la primera pregunta és per què? O sigui, per què una associació d'amics? Doncs perquè